Es tracta d'un espai que anomenem Segueix el Fil i que vol ser un espai de mostres i activitats en relació a les robes i els fils. Segurament molt sabreu la importància que ha tingut el sector tèxtil a la nostra ciutat històricament, primer amb l'elaboració de draps, després amb l'arribada dels tallers. Per tant, Olot va ser durant molts anys una ciutat amb moltes empreses tèxtils i on el tèxtil tenia molta importància. Això ara s'ha anat transformant, però continuem sent una ciutat on el tèxtil, el fil, té molta importància. D'una banda, el que volem és això, que la gent passegi per aquest carrer, que no s'acabi la Fira de Sant Lluc en altres zones, sinó que acabin de fer la caminada i, per tant, hi haurà una part important d'ambientació del carrer, aprofitant teles i materials relacionats amb el tèxtil. Tot el carrer estarà decorat perquè només la gent passejant ja pugui entrar en aquest món. També hi haurà altres activitats més de contemplació o d'anar a veure coses, que seran els espais de mostres. En dos dels locals del carrer, que ara estan tancats, s'hi han previst unes exposicions, unes mostres de productes handmade, productes elaborats a mà per gent de la ciutat, des de gent més amateur que ho fa perquè li agrada aquest món, o gent ja més professional que fins i tot va a fires, doncs tindrem unes mostres. I en aquests espais de mostres també hi haurà productes que s'elaboren en els tallers de costura de la ciutat. Hi ha molta gent que va fer patchwork, que va cosir, que fa llanes, que fa fils, que fa mitja, i són tallers de comerços, de costura, que els tindrem exposats. Per tant, hi haurà aquesta part més d'anar a veure coses. Hi ha una altra part que és el gruix de tota l'activitat, que és la part més participativa, que són els tallers. Són tallers que es faran tant dissabte al matí, dissabte a la tarda, com diumenge al matí, molt enfocats per la mainada, alguns de pares i nens junts, i que s'aniran fent també amb dos dels espais. Per tant, aquí sí que hi haurà un procés d'inscripció, però que intentarem que hi hagi el màxim de cabuda de mainada que puguin participar en aquests tallers. I també els adults, els hi hem preparat algun taller, alguns de senzills de costura bàsica per aquells que encara no saben cosir un botó i tindran l'oportunitat d'aprendre-ho, fins a tallers més elaborats. Per tant, aquesta serà la part més participativa. I finalment hi haurà una altra part, que seran les activitats al carrer, que es faran aquí a la plaça de les Monges. Hi ha tres activitats previstes, dissabte a la tarda, diumenge al matí, diumenge a la tarda, que són desfilades, mostres, contes, que això sí que us anirem donant detalls, perquè algunes seran alguna sorpresa, d'altres una desfilada de moda, però una mica perquè la gent pugui estar aquí a la plaça i veure com surt al carrer tot el món aquest de la moda, del disseny, de l'elaboració artesanal i amb disseny. Després hi ha dos aspectes més a destacar de tot aquest espai de mostres i activitats. Un és la col·laboració que hi ha hagut per part de tots els comerços, merceries, empreses, tèxtils, tallers de costura, que tots plegats estan ja molt enfilats en aquesta mostra i que estan col·laborant. Estem muntant una panera, un lot, que hi haurà per tant un sorteig, que ja anirem donant detalls, però que el tindrem exposat a la panera i que intentarem amb això també ajudar alguna entitat, algun col·lectiu de la ciutat a través d'aquest sorteig. I finalment, l'última cosa a destacar és que fem la presentació avui per d'aquí a l'octubre anar generant tota una xarxa social, aprofitant tota la moguda de les xarxes socials. Ja hi ha creada una pàgina al Facebook, ja hi ha un Twitter que és @segueixelfil, i en aquesta pàgina al Facebook anirem explicant, donant detalls d'aquests tallers, com la gent es pot apuntar, qui farà els tallers, qui hi haurà els espais de mostres. Per tant, generarem durant tot aquest temps aquest contingut a les xarxes, i qui vulgui participar, diguin, jo també faig coses, després serà un espai molt actiu, perquè així a l'octubre ja haguem creat una miqueta hem fet bullir l'olla.